Nosaltres som un col·lectiu, una associació artística a Visell, que tenim el taller a Vic, al carrer Call Nou, número 7, i allà és un espai molt gran que compartim i tothom fa les seves peces artístiques. I hem tingut l'oportunitat, arrel d'en Pol Robles, de venir aquí a l'espai Puget a exposar i hem fet una exposició compartida en la qual d'un espai a l'altre es van passant doncs, de les peces d'una a l'altra, veient doncs, una mica el recorregut i una mica el que fa cadascú. És una exposició que té diferents tècniques, hi ha pintura, hi ha escultura, hi ha ceràmica, forja també una mica. Aquesta exposició la podreu veure fins al 24 de desembre.